I per tant estem davant d'un projecte superior als 6 milions d'euros que no transforma la ciutat. Creiem que és una oportunitat perduda, creiem que la priorització no s'ha fet adequadament, i no s'ha fet adequadament bàsicament per un motiu, i és que aquest govern municipal no té un projecte de quina és la ciutat que vol pel futur. Fa molts anys que arrosseguem un govern del Partit Socialista que ha mantingut aquesta alcaldia, però en qualsevol cas no hi ha un projecte que tots plegats puguem visualitzar, que després hi podrem estar d'acord o no, però no hi ha un projecte de ciutat prou ambiciós i entenem que no podem continuar d'aquesta manera. Acabo. Tindrem carrils bici, més carrils bici, fantàstic, i estem molt a favor. Tindrem millores als parcs infantils, fantàstic, i estem molt a favor. Hi haurà manteniment i inversions a alguns polígons industrials, fantàstic, estem molt a favor. Però en qualsevol cas el que no es pot pretendre és que per primera vegada després de molts anys que hi ha capacitat d'inversió i de millorar i de transformar la ciutat, dediquem 6 milions d'euros a petits projectes que amb prou feines notaran i que arribarem a final de mandat i serà molt difícil de veure exactament què haurà aportat de millora el govern en aquesta ciutat. Per tant, nosaltres, per la no incorporació de les propostes del Partit Demòcrata, per la manca d'ambició dels projectes presentats i perquè creiem que no es prioritza allò que s'hauria de prioritzar en unes ciutats amb tantes mancances, com deia, ens abstindrem a la majoria de punts. Gràcies.